Aquesta manera de ballar és per a molts inconfundible. Així marcava el ritme a les seves classes de swing en Josep Grau, professor del grup de ball a Cardedeu Fem l'Indi i que va morir aquest diumenge a l'Hospital Vall d'Hebron després d'haver patit un accident de trànsit a l'Avinguda Meridiana de Barcelona dissabte a la tarda. Al llarg del cap de setmana han estat desenes de persones les que li han dedicat unes paraules a través de les xarxes socials. Paraules que han volgut destacar especialment el seu caràcter divertit, alegre i vital. Una vitalitat que era evident, tenint en compte la seva activitat social. Grau, de 59 anys, era propietari de l'històric bar La Plaça de la Garriga i també formava part del grup de ball Els Impresentables Hoppers. A Cardedeu havia impulsat l'afició al swing, un ball que en els últims 2 anys havia aconseguit un seguiment cada cop més massiu, omplint de gent tardes a la plaça o al Tarambana. Juntament a Inés Abad, professora de swing, tenien previst tornar a començar les classes de ball al Tarambana el proper dimarts.